Ho van tornar a fer. Els activistes de l'Assemblea Barcelona van ocupar ahir a les 8 del vespre l'antic Palau del Cinema, situat al número 53 de la Via Laietana. Es tracta del mateix grup que va ocupar l'antiga seu del Banc Banesto en motiu de la darrera vaga general. La Casa de la Vaga, així van batejar l'edifici ocupat, havia de servir per preparar diferents accions de cara a la vaga general del 27 de gener. És organitzar el suport mutu entre la gent que ho està passant malament, aturades, precàries, treballadores, gent que s'ha quedat al carrer, desnonades, doncs intentar que tinguin un espai on trobar-se, on tinguem un espai on trobar-nos per donar-nos suport, intentar sortir de la crisi i aturar les retallades col·lectivament. Els Mossos d'Esquadra van fer fora diversos manifestants concentrats davant de l'edifici ocupat i van blindar la Via Laietana amb una trentena de furgonetes i 200 agents antiavalots. Un cop aïllats, uns 400 activistes que es trobaven a l'interior van desplegar diverses pancartes reivindicatives. Però l'ocupació no va durar gaire. Amb aquestes radials, els Mossos d'Esquadra van aconseguir desallotjar l'edifici sense gaires incidències. Aquesta ha estat una ocupació anunciada. Els activistes van penjar un vídeo a la xarxa on asseguraven que l'edifici estava ocupat des del 18 de gener. L'entrada dels Mossos d'Esquadra ahir, sense cap ordre judicial, que se'ls va requerir en nombroses vegades, va ser un acte il·legal que viola el dret a l'exercici de la informació d'una vaga general que, com deia, és un dret fonamental. A partir d'ara, en la mesura de les nostres possibilitats, doncs s'ha acabat la impunitat per aquells que es pensen que ocupar propietats privades, que alterar l'ordre públic, forma part del paisatge de Barcelona i de Catalunya. I vull agrair el compromís de molta gent, la bona col·laboració, en aquest cas doncs, amb els estaments judicials, la bona feina doncs, que s'ha fet durant tota aquesta nit, per fer una desocupació de més de 400 persones.